La transició és l'època dels primers hotels, càmpings, nightclubs i dels grups musicals, entre altres la Trinca. I és el temps de recuperació de la identitat cultural amb el moviment de la nova cançó. I a Canet, a partir de 1971, amb les diferents edicions de les 6 hores de cançó catalana. Són actes de referència nacional amb un caire tan reivindicatiu que preocupa les altes instàncies franquistes. En aquest moment, la companyia Comediants instal·la la seva residència a Canet i l'Odèon es converteix poc després en un dels focus culturals més importants del país. La mort de General Franco, a finals de l'any 1975, dona pas a un període de transició amb més llibertats. L'any 1977 es recupera la Generalitat de Catalunya i s'aprova l'Estatut. A Canet, com a tot el país, el 1979 es convoquen les primeres eleccions municipals i es constitueix el primer consistori de la democràcia.